Comença el descens. Els primers metres la pendent és suau. Més avall, la inclinació és molt més forta. Hi ha cops que sembla que vagis a parar al mar. És impressionant. Semblem criós la nit de Reis. Cara de Joan reflexo el que fa les ampolles que han sortit als peus. Estan i cada invisibilitat. Tot just trobem fins a pedres que marquen els peus. Dels lapons i que dona nom a tot aquest conjunt de cims, els Alpes de l'Inge. Davant nostre, la vista majestuosa del Cabrintingen. Al fons veiem el port i la petita població de l'Inge. El bon temps fa que animi el personal, a uns més que a altres, i acabem fent dos equips. Els més valents, Rubén i Lluís, aniran a fer el Cabrintingen de 1298, i com que van sobrats, també el Romestinden. La resta sols farem el Romestinden de 1151. Baixades, el que sents és impossible d'explicar. Hi ha moments que sembla que aniràs a parar al port de l'Ingen. Caram, un ramat de rens. No són massa sociables. Sols ens han vist, han sortit disparats. Dos jefes davant, Dos jefes davant. Dos cap aixecat. Això no pare. Anem cap a un nou destí per passar la nit. Íber, el patró, no vol deixar el vaixell sol. És degut a una mala experiència. Un cop el deixà i un canvi sobtat de vent el va fer desplaçar i va tenir forces dificultats per poder recuperar-lo. Així, l'últim ha de fer el recorregut amb rem i el patró es quedarà al vaixell. Semblem una patera desembarcant a una platja solitària. Moure't amb les botes d'esquí per les pedres molles és força divertit. Portarà a la carena cimera. El temps és espectacular. Un sol radiant fa que no paris de mirar pels quatre costats.
La punta final et sorprèn. És un gros conglomerat de neu i gel. És al fons, quasi 1.000 metres verticals. Descarregues adrenalina a dojo. L'estreta cornisa per arribar al cim, tant si mires per l'esquerra com per la dreta, el tallat és de centenars de metres. No deixes de fer un cert iu-iu al pujar fins al punt més alt.